¿Per qué? Per anunciar una casa d'apostes. Posen a un tio vestit com si anés a rodar Rocky 1. Soc Logan Casas. Soc un tio. Soc membre de la casa d'apostes més gran del món. Uau! Disfruta del risc. Faig coses arriscades com fumar mentre poso benzina. Perquè sóc un tio. Uau! Aposto per equips que no he sentit en ma vida. Acabo de perdre 800 euros apostant per un equip de tercera. Adéu a la pensió dels nens. Felicitats. Ets un tio. Uau! Visc al límit. Tinc una moto al menjador. Uau! Perquè sóc un tio. Així m'acostumo a viure en un garatge per quan m'arruïni amb les apostes. Uau! Gasolina i vi. Calimacho. Sigues membre de la casa d'apostes més gran del món i de la llista d'amorosos més gran del món. Llista d'amorosos? Però això no és dolent? No, perquè és la més gran del món. Uau! Uau! Bet 366. La casa d'apostes dels que no tenen un altre tipus de casa. Perquè l'han perdut.